La gestió de l'aigua és un servei bàsic per a la nostra vida i, evidentment, també per a la recuperació d'una població, ja siga per a abastir a la gent, com també per a netejar, com per a tornar en una normalitat. Els dies de la Dana van ser molt intensos, tant per a garantir l'aigua de consum, l'aigua potable a tota la gent, però també l'aigua disposable per això, per a netejar els carrers, al mateix temps que havien de cuidar molt el sanejament, el clavegueram, per a no atascar-lo i fer la tasca de depuració. Per tant, som un servei bàsic que se va recuperar molt prompte gràcies al treball de moltíssima gent d'ací, però també de l'ajuda de molta gent que va vindre de totes les parts d'Espanya a ajudar en aquests dies. I si d'alguna cosa ens podem sentir orgullosos és, per un costat, haver sigut capaços de respondre molt ràpidament, amb molta seguretat, però a més saber en cada moment el que s'havia de fer, tant per a la gent que ja estava a València com la gent que va vindre de fora. Els ajuntaments han presentat propostes, sol·licituds al Ministeri de Transició Ecològica mitjançant una norma que és el Real Decret 7/2024 que portarà 500 milions d'euros per a obres del cicle integral de l'aigua. Per tant, tots els pobles afectats han fet plantejaments de reconstruir el seu clavegueram, reconstruir les xarxes d'aigua i en molts casos tornaran a un estat fins i tot millor del que n'hi havia al seu moment. Hem de recordar que la inversió en xarxes d'aigua és escassa, es necessita en una mesura més gran i això també serà una oportunitat no només d'això, sinó també d'afegir tecnologies com ara la digitalització per a saber quin és el consum, per a saber si tenim fugues, si estem perdent aigua, perquè les xarxes d'aigua no només serveixen per a moments de molta pluja, molta aigua, sinó que aquesta terra també sabem que de tant en tant també patim la sequera. Nosaltres esperem que sí, tant de bo n'hi hagi possibilitat de plantejar mecanismes com ara els tancs de tempesta, que són magatzems de les aigües de pluja, també la possibilitat de superfícies de laminació i fins i tot la implantació de xarxes separatives. És a dir, que per un costat vagi l'aigua de pluja, per l'altre l'aigua sanitària, perquè a hores d'ara acaben amb dues a les depuradores i s'està netejant, s'està depurant aigua com la de pluja, que en molts casos no seria necessari passar per processos de depuració.